Aquest any hem organitzat tota la preparació de la tercera prova de Mossos en 4 fases. I avui et porto la primera, el curs del Biodata i el test psicoprofessional. En aquesta fase 1 tens 20 cursos presencials per triar, entre allò pospones i tries el que millor et vagi. I està dividida en 4 mòduls. El mòdul 1 és un campus interactiu amb accés durant 60 dies, on trobaràs vídeos explicatius, consells, estratègies, tens material per entendre-ho tot. Al mòdul 2 arriba la novetat. Tots els alumnes fareu el test oficial de forma online de les últimes convocatòries i al cap de 72 hores rebràs un informe complet amb una gràfica. Així saps exactament on estàs abans de la prova real. El mòdul 3 és un curs presencial intensiu de 5 hores, impartit per un psicòleg i un comandament dels Mossos. Allà inclou una part pràctica on 10 alumnes escollits a l'atzar sortiran en públic i s'analitzaran. També explicarem com omplir correctament el Biodata i te'l corregirem. A part, t'endús una guia d'entrevista i un dossier complet del Biodata. Tot això els caps de setmana a l'Hospitalet. I el mòdul 4 és un zoom final amb el psicòleg per resoldre dubtes i fer un últim repàs.